Les poblacions que envolten Terrassa s'han vist més afectades pel temporal de neu. Moltes vies han quedat tallades a primera hora del matí. És el cas de la carretera de Martorell, la C243. Ha estat tallada fins a tres quarts d'onze del matí quan s'ha pogut restablir la circulació. La carretera de Talamanca, la BB-1221, des de Terrassa fins al quilòmetre 7 i mig, està oberta a la circulació en els dos sentits de la marxa. Són impracticables encara els accessos a Drac Park i Cavall Bernat, dos urbanitzacions de Mata de Pera. A migdia ja s'hi podia circular per la carretera de Rellinars, però l'Ajuntament de la població veïna demana precaució. A la C58, una maquina lleva neus ha treballat de bon matí per garantir la circulació en aquesta via, principal accés a la ciutat. Les nevades que estan caient en alguns punts del Vallès Occidental des de primera hora del matí han provocat afectacions al servei de transport escolar de la comunitat marca que gestiona el Consell Comarcal. Aquest ens, coordinant-se amb els ajuntaments, ha activat el protocol d'actuació del Servei de Transport Escolar Col·lectiu davant de situacions d'emergència. Els alumnes de Sant Llorenç Savall, que van a l'Institut de Castellà del Vallès, han pogut arribar al centre, però ja s'està programant el seu trasllat de retorn a casa. La carretera entre Castellà del Vallès i Sant Llorenç Savall està tallada i només s'hi pot accedir amb cadenes. Tampoc com punt es pugui circular amb seguretat, es traslladarà als alumnes. El servei de transport escolar s'ha suspès a Becarisses, Vila de Cavalls, Rellinàs, Ullastrell i Castellbisbal. A Rubí s'han anul·lat els serveis a l'escola Joan Maragall, ja que la Guàrdia Urbana del municipi ha tallat l'accés a les urbanitzacions.